Tô disparado. Essa vem pra tanto não. La carretera que no la coneixes, amb boira que no hi veus. La vella, la ratlla. Que pari, no? Hola! Saluda, campeón! Va, me va! Bueno! I què? Tinc aigua aquí. Vols aigua? Ah, no, vale. No, calenta no hi és. Paro, tu, ja veig que aquí no... Només han arribat els bons. Sí. Jo segueixo la ratlla, jo veig la ratlla i en tinc prou. El que em fa por és que surti un cotxe, això sí. No, però pel GPS veia les corbes. No, no, no. Que les he tingut que agafar en primera, tio, que si no, no... No, no, segona, tercera. Bueno, jo primera. Aquí veia les corbes i cap problema. Jo quan he arribat a la primera corba, entro així i dic, hòstia, on està la cadera? Afluixat i anava fent. I deu, sobte veig una llum i diu, mira, ja... Perquè veig, tinc la... A veure, va, ara arriba un. Este deu ser el... Cony, com és això? No me'l puc creure. No me'l puc creure. Eh! Com ho has fet, això? Vaya corbetes, més tancades. Jo en primera. Segona, tercera, i avant. Segona, tercera, quarta, les rectes. Primera i... Sí, sí, segona. Ell diu que posava primera, però... Jo, tu, m'ha sorprès que he fet primera, per poder entrar i obrir a meitat de la corba, la que veia sortida, obria. Fins que ja he vist la boira. Bueno, veig que aquests han parat,